El propòsit és ensenyar a repartir les tirades de les sardanes d'una manera fàcil i entenedora, prescindint inclús de gravacions de sardanes, doncs ens limitarem de forma imaginària a que les ballem només seguint els compassos. Tal com ja se sap, amb la sardana hi ha dues melodies diferenciades, els curts i els llargs. Els curts solen tenir de 21 a 45 compassos i els llargs de 39 a 109 compassos. En aquest treball es simplifica, reduint els compassos dels curts, que suposarem 7, i els llargs els situarem a 17. Per al repartiment de les dues primeres tirades de curts, com les dues primeres de llargs, la tècnica és la mateixa. Comptarem la primera tirada, seguirem ballant i comptant la segona, esperant al final, que serà el doble de la primera tirada de curts. En aquest cas seria 7 més 7, 14. Resoldrem dos punts abans, és a dir, a 12, fent un 2 parat. Hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Iniciarem tot seguint la primera tirada de llargs, iniciant el punteig amb el mateix peu que hem acabat l'anterior tirada. Tindrem cura de saber quants compassos té la melodia. En aquest exemple l'hem situat a 17. També la doblarem. 17 més 17, 34. I quan puntegem el 32, també farem el mateix. Un 2 parat. També iniciarem la següent tirada, curs, amb el mateix peu que havíem acabat l'anterior. La tercera de curs es resol separadament de la quarta. Només ens cal restar 3 punts del total de la tirada i fer un 3. Continuarem la quarta del curs amb el peu contrari que havíem acabat i resoldrem de la mateixa forma. Amb aquest exemple, en el punt número 4 anunciarem el 3 final. La tercera tirada de llargs normalment es resol de forma diferent de la quarta. Doncs, amb la tercera ens és indiferent acabar a l'esquerra o a la dreta. Resoldrem de la forma més senzilla, que serà un d'aquests dos casos. Si hi ha 10 punts abans, fem el primer punt de la passada. Tant si és a la dreta com a l'esquerra, acabarà justa. Sols ens falta arribar al final. Si és el tercer de la passada, farem el següent completa. Un 2 i un 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 dosos. Tercer 2, un 3. 1, 2, 3. Quarta tirada de llargs. És el repartiment més complex. Ens seguirem centrant amb el peu que puntegem, quan falten 10 punts per al final, amb la següent taula completa. Primer de l'esquerra és justa. Tercer de l'esquerra, d'immediat, 3 dosos i un 3. Primer de la dreta, acabar la passada, 2 dosos i un 3. Tercer de la dreta, fer tota la següent passada i un 2 i un 3. Contrapunt. Després de la quarta tirada de llargs, ve el contrapunt, o avís de la quinta tirada de llargs. Es comença i acaba a l'esquerra, amb la mateixa mecànica de la quarta tirada. La mateixa forma de repartiment serveix per la sisena i última tirada. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, és justa. Anem fent els tresos normals,
Fins al final. Un, dos, tres. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze. Tres dosos. Dos, dos dosos, tres dosos, un, tres, un, dos, tres. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze. Acabar la passada. Dos dosos. Un, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze, catorze, quinze. Fer l'altra passada. Un, dos, tres, un, dos, un, dos, un, tres, un, dos, tres. Les dues primeres tirades de curts i les dues primeres de llargs ja sabem que els acabem amb un dos parat. Amb el que hi ha una certa confusió és en quin peu començarem la següent tirada. Bé, hi ha una norma. I la norma és amb el peu contrari del últim que havíem fet, que havíem iniciat l'última passada. Repeteixo. El peu contrari del que havíem iniciat l'última passada. Per això, si resulta ser que l'última passada, després del canvi, hem fet esquerra i parem amb la dreta, iniciarem l'altra tirada amb la mateixa dreta. Suposo que això traurà algunes confusions que existeixen en dir el peu contrari. Fem curs. Un, dos. Parem. Dos. Hem parat amb la dreta, sortirem amb la dreta. Un, dos, tres, canvi. Un, dos, tres, canvi. Un, dos. Sortim amb la mateixa esquerra.